Avui us volia ensenyar una petita tècnica utilitzant una navalla multiusos, una suïssa, amb la qual farem una pèrtiga, farem una branca una mica més llarga, la lligarem i utilitzarem la serra per tallar branques que ens queden fora del nostre abast. És una tècnica molt senzilla i que veureu que ens treu de molts problemes. Ara el que farem és netejar bé totes aquestes branquetes d'aquí i farem aquesta part més fina, li farem un forat per col·locar la nostra navalla i poder treballar amb ella. Aquesta peça d'aquí s'utilitza per a cosir dues peces de roba, de cuiro, el que sigui, es passa el fil, es traspassa, es passa per sota i es va cosint, d'acord? Nosaltres ho farem servir per subjectar la nostra navalla a la branca de fusta. I d'aquesta manera podem tallar branques que no estan al nostre abast. Hem de pensar que quan hi ha fred, hi ha neu i de més, el material que tinguem a terra segurament estarà molt humit, estarà moll, i ens convé molt més el que tenim a les branques que estiguin seques. Per què? Perquè estan al sol, la seca a l'aire, i és molt millor material a l'hora de fer un foc. I d'aquesta forma ens estalviem intentar pujar l'arbre, que moltes vegades té aquestes branques seques a sota que ens poden fer un petit accident.